La ruta hidràulica número 4 té una llargària de 10 km i 800 metres i una durada aproximada de 2 hores, en cas que es faci a peu. El punt de partida el situam a la cruïlla entre el carrer Major i el carrer Illes Balears i ens encaminam cap a la carretera que va a Llucmajor. Aquí ja trobam la primera parada d'aquesta ruta. Al parterre de la rotonda hi ha el Pou Nou, un pou amb molta d'història que a mitjans del segle XX estava adossat a la paret d'una casa i que amb la construcció de la rotonda quedà al lloc on se situa ara. L'any 2000 fou restaurat. Per aquí, molt possiblement, podrem veure el vol en cercle d'alguna milana o esparver. Tot un espectacle. Just de vora el Pou Nou hi ha una de les joies arquitectòniques de Porreres, la Creu de sa Marina o del Pou Nou, una creu gòtica que, com a mínim, el 1498 ja estava documentada i que forma part de les 7 creus que omplen el camí des de Porreres a Monticion. Continuam en direcció a Llucmajor i al cap de poca distància trobam un ramal a mà dreta, el camí dels Riquers, que ens condueix directament al pou del mateix nom. Un pou amb el travesser de Matler amb 2 piques rectangulars i que fou restaurat l'any 1976. Ara hem de fer marxa enrere, tornar en direcció cap a Porreres i just abans d'arribar a la rotonda on hem vist el Pou Nou, emprendre a la dreta pel camí de sa Mesquida. A partir d'aquí, comença un camí asfaltat, en molt bon estat, perfecte fins i tot per fer en bicicleta de carretera i d'una bellesa espectacular. El paisatge té aspecte muntanyós, sí, sembla increïble parlant del Pla de Mallorca, però així és. Passarem pel Puig de sa Mesquida i el dels Soldats, també anomenat d'en Femella. Aquí sí que val la pena aturar-s'hi i observar amb tranquil·litat el que la naturalesa ens ofereix i prendre unes fotografies. Fins i tot encara es pot veure qualque carro que va i ve, una estampa digna de la fotografia. Seguim en l'excursió. Som a la zona de sa Fontassa i continuam fent camí per anar cap al pou de Sant Codem, un pou de coll circular envoltat per un tancat de pedra i molt possiblement de l'època islàmica. Ara sí que convendrà, si no ho hem fet abans, fer l'aturadeta per recuperar energies, menjar un poquet, beure i seguir fent fotografies de l'encisador indret on ens trobam. Continuam fins a la cruïlla del camí d'Estast amb els Morells. Aquí, igual que a la ruta 3, tornam a trobar una pedra de peix just al cantó del camí dels Morells. I a pocs metres, per la banda esquerra i pujant una empinada rampa, hi trobarem la Font dels Morells. El lloc torna a ser molt polit, envoltat de plantes pròpies de llocs humits i també interessant a causa del conjunt de piques d'aquesta font. La Font dels Morells és una de les 3 fonts naturals que hi ha per la zona. Tornem una altra vegada enrere i continuam pel camí dels Morells fins que trobam a mà dreta el camí de Sant Cota, que ens durà fins al pou del mateix nom. Aquest pou és curiós perquè les seves piques estan situades una damunt l'altra. Si miram a l'aire, segurament podrem veure qualque xorier o xoric, com li diuen els porrerencs. La nostra excursió ens fa passar per la zona de Sant Porquer, on hi ha el molí que du aquest mateix nom i que fa uns anys va servir com a plató de gravació de cine. Continuam pel camí de Sant Drago, que ens durà fins a la carretera que va cap a Campos. En arribar-hi podrem decidir si anem al centre de la vila i acabam aquesta preciosa ruta número 4 o si continuam per la ruta número 1 agafant el camí de Sant Pau.